Hola xics i xiques del Minamba! En este vídeo anem a veure com fer una divisió de dos xifres amb el mètode ABN. La divisió que tenim és la següent. 10.300 dividit entre 25. Com veieu, per a fer una divisió amb el mètode ABN necessitarem una graella de 3 columnes. En la primera filera de la graella escriurem el divisor, que en este cas és 25. I en la primera columna escriurem el dividend, que en este cas és 10.300. En ABN, abans de fer qualsevol operació, hem d'inventar-nos un problema per a contextualitzar aquesta operació. I aleshores, per exemple, un possible problema podria ser que en una empresa s'han repartit 10.300 euros de benefici entre 25 treballadors. La pregunta és quan s'ha repartit a cada treballador. Val? Aleshores anem a resoldre aquesta operació i anem a donar també resposta al problema. Per a poder realitzar aquesta divisió, el que necessitem principalment és l'escala. És elaborar-nos una escala per anar aproximant els quocients. Molt bé, com s'elabora aquesta escala? Molt fàcil. Hem dit que havien de repartir 10.300 euros entre 25 treballadors. Molt bé. Si fos una divisió d'una xifra, faria si repartisc un euro, en total repartiria 25 euros. Val? Si repartisc un euro a cada treballador, en total he repartit 25 euros. Però com és de dos xifres, doncs ja podem començar. Si repartís 10 euros a cada treballador, en total hauré repartit 250 euros. Si repartisc 100 euros a cada treballador, en total hauré repartit 2.500 euros. I si repartisc 1.000 euros a cada treballador, en total hauré repartit 25.000 euros. Ahí ja me'n passe 25.000 euros, me'n passe del dividend i ja no cal que vaig a buscar més. Aleshores, amb 1.000 euros a cada treballador ja me'n passe, val? Ja és un quocient que ja és més elevat. Aleshores anem a centrar-nos en este. Si repartís 100 euros a cada treballador, en total repartís 2.500. Molt bé. Però què passa? Que 2.500 es queda molt lluny del dividend, de 10.300. Podem aproximar-ho una miqueta més. Aleshores, si jo repartisc 200 euros a cada treballador, en total repartiré 5.000 euros. Puc aproximar-ho més? Encara puc aproximar-ho més. Si repartisc 300 euros seran 7.500 i si repartís 400 euros repartiré a cada treballador 10.000. És una xifra que s'aproxima prou al meu dividend i per tant vaig a repartir això. Anem a repartir 10.000. Per tant, en esta columna, en la segona columna, escrivim la quantitat que volem repartir. En aquest cas anem a repartir 10.000 euros. I si repartís 10.000 euros, a cada treballador li toquen, què hem dit? Li toquen 400 euros. Molt bé. En esta columna, és la columna del quocient, escrivim el quocient. En aquest cas són 400. Però encara ens queden diners per repartir. Si hem repartit 10.000 euros i en total havíem de repartir 10.300 euros, ens queden 300 euros per repartir, que ho escrivim en la primera columna, la columna del dividend. Val? Molt bé, ara anem a repartir 300 euros. Què passa? Si repartís 100 euros a cada un, són 2.500 euros. Me'n passe. Aleshores anem baix. Si repartís 10 euros a cada un, repartiré en total 250. S'aproxima prou, però a lo millor podem aproximar-nos en cada mes. Si repartís 11 euros a cada un, què seran? 250 més 25, doncs són 275 euros. Val? Podem aproximar-nos un poc més? Doncs anem a veure-ho. Si repartís 12 euros a cada un, a cada treballador, seran en total, hauré repartit 300 euros, la quantitat justa. Molt bé. Aleshores,
vaig a repartir els 300 euros que em queden i a cada treballador li toquen 12 euros. Ho escric en la columna del quocient. Per tant, així que em queda de residu no em queda res, em queda 0. I el quocient serà la suma de tota aquesta columna. Per tant, serà 400 més 12, 412. Esta serà la quantitat que li toque a cada treballador. 412 euros. D'acord? Aleshores, 10.300 dividit entre 25 són 412 i a cada treballador de l'empresa li han tocat, o sigui, li han repartit 412 euros. Molt bé, vinga, ens veiem hasta la pròxima lliçó. Adeu.